Com podem reforçar el projecte Riu Natura amb eines digitals sense perdre rigor tècnic ni coherència institucional? En aquesta càpsula descobrirem com utilitzar Google Gemini com a eina de suport per a estructurar informació, per preparar materials divulgatius i per generar recursos visuals educatius relacionats amb els nostres rius i, especialment, amb els gorgs del territori. Veurem com aquesta eina pot ajudar-nos a elaborar esborranys de continguts sobre la conservació dels gorgs, estructurar informació ambiental de manera clara, crear representacions visuals didàctiques i facilitar processos de recerca preliminar que després hauran de ser revisats per l'equip tècnic. La intel·ligència artificial no substitueix el criteri professional ni la validació tècnica. És una eina de suport que pot millorar la nostra eficiència sempre sota supervisió humana. Comencem. Gemini no és únicament un xat, és una eina amb diferents models o serveis que podem utilitzar segons la tasca que vulguem desenvolupar dins del projecte Riu Natur. Per exemple, si necessitem una resposta breu per estructurar una publicació informativa sobre bones pràctiques dels gorgs, el model 2.0 Flash ens permet obtenir una proposta ràpida i funcional. En canvi, si estem treballant en un document més extens, com ara una memòria d'activitats, una guia divulgativa sobre la conservació dels gorgs o una proposta tècnica preliminar, podem utilitzar el model 2.5 Pro, que és més adequat per analitzar textos llargs i estructurar informació amb més profunditat. Una de les funcionalitats més destacades és el mode Deep Research. Aquesta eina pot ajudar-nos a fer una recerca preliminar estructurada sobre un tema concret. Per exemple, li podem demanar: fes una síntesi inicial sobre l'impacte de la pressió humana en els gorgs de Catalunya durant els darrers anys. Gemini pot localitzar fonts rellevants i oferir-nos una estructura amb referències que ens serveixi com a punt de partida. Ara bé, és fonamental recordar que les fonts han de ser verificades manualment, les dades han de ser contrastades i qualsevol contingut que s'incorpori a documents oficials ha de ser revisat per personal tècnic qualificat. La IA pot facilitar la localització d'informació, però l'anàlisi final i la responsabilitat de contingut recauen sempre en l'equip professional del projecte. En el dia a dia, gestionem correus electrònics, documents tècnics, actes de reunions i materials divulgatius allotjats a Google Drive. Una de les funcionalitats més útils de Gemini és la possibilitat de connectar-lo amb determinats serveis de l'ecosistema Google mitjançant les extensions. Per exemple, podem escriure @gmail, busca'm l'últim correu relacionat amb el projecte Riu Natur. O @Google Drive, localitza la darrera versió de la guia sobre gorgs. Gemini pot ajudar-nos a identificar el document o la informació concreta que necessitem, estalviant temps en la recerca manual. Ara bé, és important remarcar que aquesta funcionalitat s'ha d'utilitzar sempre amb criteri i respectant les normes internes de confidencialitat. En un projecte finançat amb fons públics, cal extremar la prudència quan treballem amb esborranys de documents estratègics, dades no publicades, pressupostos en fase de negociació o informació sensible sobre ubicacions d'espècies o espais naturals vulnerables. Gemini pot facilitar la localització d'informació, però la responsabilitat sobre l'ús correcte de les dades recau sempre en l'equip humà. D'aquesta manera, l'eina es converteix en un suport organitzatiu que ens ajuda a ser més eficients sense comprometre la seguretat ni la confidencialitat del projecte. Per a Riu Natur necessitem treballar amb informació rigorosa i contrastada. La qualitat de les dades és fonamental, especialment quan abordem temes sensibles com la conservació dels gorgs i la gestió de la pressió humana en aquests espais. El mode Deep Research de Gemini pot ajudar-nos a fer una recerca preliminar estructurada sobre una qüestió concreta. Demanarem: fes una síntesi inicial sobre els impactes ambientals associats a la massificació dels gorgs a Catalunya durant els darrers anys, incloent-hi possibles mesures de gestió. Gemini pot localitzar fonts rellevants disponibles a la xarxa i oferir-nos una estructura amb referències que ens serveixi com a base de treball. És important entendre que aquesta funcionalitat no substitueix la recerca científica ni la validació tècnica. Per tant, la informació proporcionada per la IA ha de ser revisada, contrastada i verificada per l'equip tècnic abans d'incorporar-la a documents oficials, memòries o informes administratius. Deep Research és útil dins del Riu Natur per estalviar temps en la fase inicial de recerca d'informació, identificar línies d'anàlisis rellevants, estructurar un primer esquema de continguts,
i facilitar la preparació de materials divulgatius sobre els gorgs i els ecosistemes fluvials. Un cop generada aquesta síntesi preliminar, podem demanar a Gemini que ens ajudi a convertir-la en un esborrany de document. Aquest document, que posteriorment revisarem manualment, es pot desar al Drive per continuar-ne el treball col·laboratiu. Això també ho podem fer amb documents Google Sheets. Dins del projecte Riu Natur, la comunicació visual és una eina clau per sensibilitzar la ciutadania sobre la conservació dels rius i espais fluvials. Gemini, mitjançant el model de generació d'imatges, pot ajudar-nos a crear representacions visuals conceptuals que serveixin com a suport divulgatiu amb el mode Imagen 3. Indicació. Genera una il·lustració educativa d'un gorg mediterrani amb indicació de les zones sensibles, la vegetació de ribera i les bones pràctiques de vista. Aquest tipus d'imatge pot ser útil per elaborar cartells informatius, preparar materials per a tallers escolars o crear contingut per a xarxes socials amb finalitat pedagògica. És important remarcar que aquestes imatges són representacions generades per IA i no substitueixen fotografies tècniques, plànols reals ni documentació oficial del territori. La seva funció és facilitar la comprensió de conceptes com la fragilitat dels ecosistemes fluvials, la importància de no sortir dels camins marcats o els impactes de la massificació en els gorgs. A més, podem utilitzar la generació d'imatges per visualitzar escenaris hipotètics, com ara un gorg abans i després d'un procés de restauració ambiental, o una comparació entre un ús responsable i un ús inadequat de l'espai. Aquest tipus de recursos pot reforçar el missatge educatiu, tot i que no pot substituir mai l'anàlisi tècnic ni el treball de camp. La generació de vídeo amb intel·ligència artificial pot ser una eina útil en l'àmbit educatiu. En el context de Riu Natur, no es tracta de substituir gravacions reals ni de crear contingut que pugui confondre's amb documentació científica. Es tracta de generar simulacions didàctiques que ajudin a explicar processos ambientals d'una manera visual i comprensible. Indicació. Genera una animació educativa que mostra com es forma un gorg al llarg del temps a partir de l'erosió de l'aigua. Aquest tipus de vídeo no és un registre real del territori, sinó una representació conceptual que pot ajudar a explicar processos geomorfològics en tallers escolars, il·lustrar l'impacte de la pressió humana en un gorg, o mostrar de manera comparativa un escenari d'ús responsable i un escenari de degradació. També podem crear una simulació breu indicant. Mostra de manera esquemàtica com l'augment de visitants pot afectar la qualitat de l'aigua en un gorg. Aquest tipus de recurs pot reforçar el missatge educatiu, sense generar confusió amb imatges reals del territori. És important deixar clar que els vídeos generats per IA no substitueixen el treball de camp, no acrediten la presència d'espècies i no poden utilitzar-se com a prova documental en informes tècnics. La seva funció és pedagògica i divulgativa. Una altra funcionalitat de Gemini és la capacitat d'analitzar imatges i oferir interpretacions o suggeriments sobre el que hi apareix. En el context de Riu Natur, aquesta funcionalitat pot tenir un ús pedagògic interessant, especialment en activitats de sensibilització i tallers educatius als gorgs. Per exemple, durant una sortida de camp podem fotografiar la vegetació de ribera d'un gorg, un rastre o una petjada, o un element geològic característic. Posteriorment, podem demanar a Gemini. Descriu els elements que apareixen en aquesta imatge i suggereix quins processos naturals hi poden estar relacionats. D'aquesta manera, la IA no actua com a identificador definitiu d'espècies, sinó com a eina que ens ajuda a generar hipòtesis, estimular l'observació crítica o estructurar una explicació divulgativa. Si demanem una possible identificació d'un organisme, és imprescindible entendre que la resposta de la IA és orientativa i mai substitueix la validació per part de personal especialitzat. Però, abans de començar, què és exactament un GEM? Imagineu que podeu agafar tota la intel·ligència de Gemini i posar-la dins un motlle específic. Un GEM és una versió personalitzada de la IA a la qual doneu una identitat, uns coneixements concrets i unes instruccions fixes perquè no les hàgiu de repetir més. És com tenir un expert a l'equip que ja sap qui sou i com treballeu. Per què repetir les instruccions cada dia? Crearem la nostra IA. L'anomenarem Assistent Riu Natur. Li donarem el context necessari. Ets un expert en ecologia fluvial a Catalunya. Coneixes tots els nostres protocols de neteja
i el nostre to és educatiu i motivador. A partir d'aquí, la màgia és la constància. Pot ser molt útil en tasques repetitives. Ara, qualsevol membre de l'equip pot parlar amb aquest gem per redactar informes, contestar dubtes de voluntaris o crear contingut per a xarxes. La IA ja no respon de forma genèrica. Respon sabent exactament de què tracta el projecte Riu Natur. Dominar Gemini no és deixar que la màquina pensi per nosaltres, sinó utilitzar la seva potència per reforçar la nostra tasca de protecció i conservació del territori. En el marc del projecte Riu Natur, l'ús de la intel·ligència artificial ha de ser responsable, transparent i sempre supervisat. Recordeu les 4 normes d'or per fer servir la IA amb seguretat. 1. No introduir mai dades personals o sensibles. No compartiu informació que pugui vulnerar la privacitat de persones o col·lectius. 2. Respectar la confidencialitat de dades no públiques. No compartiu esborranys de plans estratègics, pressupostos en fase de negociació ni informació sensible sobre ubicacions concretes d'espècies protegides o espais naturals vulnerables com ara gorgs que requereixin protecció especial. 3. Seguir el principi de la supervisió humana. Mai doneu per vàlid un càlcul hidrològic, una dada científica o una referència normativa sense verificar-la. La IA pot cometre errors o generar informació incorrecta, fenomen conegut com a al·lucinació. La IA proposa. El tècnic valida i assumeix la responsabilitat. 4. Mantenir la transparència administrativa. Si utilitzeu la IA generativa per redactar l'esborrany d'un informe, una memòria o un document del projecte, és una bona pràctica i sovint una obligació indicar que s'ha fet servir aquesta eina en el procés d'elaboració, d'acord amb les directrius de transparència de les administracions públiques. No oblidem que la intel·ligència artificial és una eina de suport. La responsabilitat del projecte sempre és humana.